Bé, nosaltres votarem a favor de la moció, efectivament. Simplement he presentat una esmena perquè pensem que n'hi hauria que aprofitar esta condena per a condenar altres fets que també han ocorregut durant esta passada setmana. Des del grup popular de l'Ajuntament de Xàtiva és clar que condenem qualsevol acte violent sense distingir la procedència ideològica dels autors del mateix, i per això aprovem esta moció des del compromís adquirit de condemnar qualsevol acció que violenti el sistema democràtic utilitzant mètodes que estan totalment al marge de la llei. Des d'aquest grup proposem al ple també que incloga la condemna dels actes que van succeir també esta setmana en la població d'Elda, en què un membre de Noves Generacions del Partit Popular de dita localitat va patir agressions físiques i verbals per part d'un grup de radicals. Dites agressions van consistir en propinar diversos cops i cops de puny, així com cridar consignes com feixista o fatxa de merda, i alhora que diuen visca la república. Tota aquesta mena de fets no poden tenir mai l'aprovació de les institucions democràtiques, que han de ser condemnades per deixar constància de desaprovació cap als mateixos. Per això presentem aquesta esmena per a que siga votada conjuntament pel ple.